Diu, la vela en forma de triangle equilàter d'un vaixell fa 4 metres d'amplada. Quina és la seva llargada del màstil que la subjecta? Doncs bé, per això el que farem serà fer primer un diagrama de la situació. Doncs bé, ens diuen que és un triangle equilàter. El triangle equilàter és aquell que, diguéssim, té els seus tres costats iguals. Doncs és el que farem ara. Doncs, a veure, anem a fer un dibuix així, més o menys. Val. Diuen que és un triangle equilàter. Per tant, el que farem serà ara dibuixar l'alçada d'aquest triangle. Val? Per exemple, el que podem dir és que aquest triangle doncs, té, per exemple, de la base 6 centímetres, sí? Per tant, aquí estarà on arriba l'alçada, sí? I ara aquí doncs, dibuixarem l'alçada fent una recta perpendicular. Molt bé. Ara tenim dues formes doncs, de dibuixar aquest triangle equilàter. Primer de tot, el que podem fer és veure, se'ns ha anat una miqueta al triangle, però bueno, dona igual. Podem fer-lo una miqueta més llarg, o si no, el que farem serà reduir a 2 centímetres, no? I així fins i tot ens donarà la transformació de centímetres a metres, no? Llavors el que podem fer és intentar buscar i trobar aquest triangle equilàter que sigui així, o una altra forma que tenim de fer-ho és que els angles d'un triangle equilàter són de 60 graus, que això també ho utilitzarem després per resoldre el problema. I com que són de 60 graus, ens cau aquí diguéssim, de 60 graus sobre aquest d'aquí. Per tant, de 60 graus seria aquest valor d'aquí, i ara, si unim aquests dos costats, doncs, com veiem, justament ens passa per al punt que havia de passar. O bé fem per 60 graus, o bé fem que mesurant així a ull tots els costats valguin 4. Val? De fet, com que són 4 centímetres, veurem que la transformació és molt fàcil. Doncs bé, ja hem calculat que l'amplada és de 4 centímetres, perdó, de 4 metres, per tant aquí tenim que són 4 metres a la realitat, i que aquí justament mesura 4 centímetres a la realitat. Llavors ara hem de calcular quina és aquesta alçada, i l'alçada ens dona 3,4. Per tant, tenim aquí l'alçada, que és el que hem de calcular, 3,4 al dibuix. Aquí són 4 centímetres al dibuix. En aquest cas és molt fàcil perquè veiem que si els centímetres al dibuix es correspon a metres a la realitat, aleshores 3,4 centímetres al dibuix es correspondrà a 3,4 metres a la realitat. Però anem a fer-ho fent els càlculs utilitzant factors de conversió. Aquí tenim aquesta equivalència que ens diu que 4 centímetres al dibuix es correspon a 4 metres a la realitat. Doncs ara tenim 3,4 centímetres al dibuix, punt, ratlla, aquí posem 4 centímetres al dibuix, es corresponen a 4 metres a la realitat.
Si fem aquest càlcul, aquests centímetres al dibuix se'n va amb aquests centímetres al dibuix i em dona 3,4 metres a la realitat. Torno a repetir, aquí ens va bé o ha estat convenient que justament els centímetres al dibuix es corresponguin a metres a la realitat, per tant, ha estat molt fàcil calcular quan val això a la realitat. Doncs bé, ara anem a utilitzar els mètodes de trigonometria i el que hem dit abans. Això d'aquí, aquest angle d'aquí és de 60 graus, perquè és un triangle equilàter. Tenim que la meitat de la base es correspon a 2 metres, és a dir, si el dibuixo aquí a part, tinc 60, això són 2 metres, i es tracta de trobar quina és l'alçada. Doncs el primer que farem serà plantejar l'equació. Doncs tenim que la tangent és la que ens relaciona el costat oposat amb el catet contigu. Per tant, serà la tangent de 60 graus és igual a catet oposat dividit per catet contigu. El catet oposat és h i el catet contigu és 2. Per tant, ara el que farem serà resoldre l'equació. Doncs resolem l'equació. Per això hem de calcular quina és la tangent de 60. La tangent de 60 graus és 1,7321. És igual a la h dividit per 2. Transformem ara aquest nombre en una fracció i multipliquem en creu. I em dona 1,7321 per 2 és igual a 1 per h, que és h. Per tant, h és el producte d'aquests dos nombres i fem el producte 1,7321 multiplicat per 2 i arrodonim i ens dona 3,46. Arrodonit a dues xifres decimals. Per tant, aquest és el valor que ens ha donat a nosaltres utilitzant les tècniques de trigonometria, és el valor real, i aquesta és la nostra aproximació. Com podem veure, són molt semblants. Per tant, ara el que farem serà en el punt 4, que és comparar la solució amb la del diagrama. Com veiem, són molt semblants els valors. Són molt semblants, doncs calculem quin és l'error absolut. L'error absolut és per quan hem fallat, doncs veiem que és la distància entre aquests dos resultats, i la distància entre aquests dos resultats doncs és el gran menys el petit, no? La diferència en quina distància estan aquests dos nombres i ens dona 0,06. I ara anem a veure quin és l'error relatiu. Doncs l'error relatiu és l'error absolut dividit per el valor, que és 3,46. Anem a fer aquesta divisió i ens dona 0,06 dividit per 3,46 i això ens dona 0,017. Que això es correspon, si multipliquem per 100, a un error de l'1,7%. És a dir, com que està per sota del 5, és una molt bona aproximació. Recordem que si ens dona entre el 5 i el 10 és una bona aproximació, i més el 10, doncs ja hauríem de refer alguna cosa perquè no és una bona aproximació. Per tant, ja podem escriure quina és la solució, doncs l'alçada de la vela és 3,46 metres.